Molt bon dia. Avui hem fet dos cims, que de fet seran 4, però dos cims que no formen part de cap dels reptes que fem. El primer ha estat aquest aquí davant, el paller de tot l'any. Una preciositat marcada dins el camí ral d'aquest engerra que hem seguit avui, al nord de Matadepera, la Serra de l'Obac, i que també es troba just al costat de Montserrat, que podeu veure que aquí està feta una preciositat. Nosaltres ara estem al cim del que es coneix com la Roca Salvatge, una muntanya de 777 metres que té una vista esplèndida, és el segon dels cims que fem, i ens dirigim cap al tercer, que també us faré un vídeo, que és Castellsapera, que està just aquí davant. La Roca Salvatge, com hem dit, és un cim que no pertany a cap repte, però que recomano una petita sortida del gerra, del camí, per venir-la a visitar. Són 10 minuts per un corriol, això sí, una mica estret i amb pujades i baixades. 777 metres, la Roca Salvatge, al municipi de Vacarisses, al Vallès Occidental.